Ha entrat a aquesta oficina centenars de vegades, però a partir d'ara ho farà d'una altra manera. Ana Maria Mateu, mallorquina de 42 anys, és la flamant nova presidenta de la penya, després de 9 anys fent feina a la directiva del club. Mai m'havia plantejat ser la presidenta de la penya deportiva, mai, i ho afronto amb molta il·lusió, molta força i amb tots els meus companys que m'ajudaran i m'apoyaran. L'anterior president, José Javier Tur, ha presentat la seva dimissió i l'era Ana Mateu comença amb objectius clars. Reforçar més les sessions, que estiguin més visibles, i el futbol que tingui la permanència. Per aconseguir-la, la penya torna a confiar el timó de l'equip a Alberto Gallego. El lleidatà dirigirà una plantilla molt renovada i intentarà evitar el patiment del curs passat. Hem tingut que fer un equip nou de nou, però des d'un principi una miqueta he pogut jo escollir els jugadors que jo crec que són els adequats per fer el que vull. La realitat és que som un equip molt humil dintre del grup. Som el tercer o el quart equip amb el pressupost més baix de la Lliga. No renunciem a cap ambició de poder somiar a estar on ha estat alguna vegada, la penya deportiva fent grans temporades, però nosaltres tenim que lluitar per assentar l'equip amb un grup que cada vegada és més difícil. Però es pot somiar realment jugar algun dia a primera federació? Això, ojalà pujàssim, però per ara la permanència és l'important. Si pujam, ja veurem què passa.